Per fi ha arribat el dia de gaudir del millor triatló del món, Triatló d'Antella 2017. Vivint-lo en companyia de les millors amistats i un gran grup humà. Hola, ¿qué tal? Triatló d'Antella. Puigant del Port. Ja m'acaba de nadar. ¿Sobrat o qué? ¿Vas sobrat ahí? No, sobra no. El postureo. I res. A veure si pugem el port. És de lo que cap no m'he fotut. El repeche de l'escalona. I a veure si puc gravar després per la part de que creuem el pantano, que deu de ser espectacular. Anem a anar. Bueno. Triatló d'Antella. L'únic dia de l'any molt passat per estar. Com no? Sols un dia a l'any es pot gravar. En el Antella. Era precís. Bueno, nos queden 14 kilómetros de bicicleta. Después, ves, 40 minutos de correr. Y a la gloria. I mai he pogut creuar per així. Però bueno, anem a donar un poc de guerra, que ja queda poc. Bueno, la part de córrer del triatló, morteig a palos, menos este que adelanta, que està més fresc que una rosa. Però bueno, 4 quilòmetres i meta. Anem a parlar de sensacions un poc pitjors del que pensava, la veritat. Sigui per la calor o per lo que siga, me dona igual. La qüestió és que anem a veure l'arc i la glòria. Vale, anem a donar lo que hemos quedado. A la Guille va. Bueno, un motiu més para disfrutar un poquet d'això. En la companyia del gran Sor. Pues mañana acabem. Sor, Mañana acabem. alias el Mut. Acabem, home. Acabem i disfrutem. Ahí. Va. Forat. No, pitjor del que pensava, però mira les malles, me cago en, tio. Va, pega't. No, Salva, que va passar el mateix. Sí? Que a vegades té ritmet, Home, este ritme és bo, tio. s'aguante. Mira. Triatló d'Antella. Alçala, que no se me veu. Triatló d'Antella, 30 graus. I millorant. Fa fred. El gran club Ceca.
Impressionant el triatló que fa. Sols tindria una queixeta, Ai, ja s'ha fet, que si ho arribe a pensar me posa les Salomon sense ultra pel trajecte de peu. Perquè vaya tela. Hi ha serra, i ahir davant hi ha un troçó de serra. I això que porta el calçat en més drop del mercat. Vale, Sol. Vaig un poquet, que estic molt cansat i tinc ganes d'arribar. Vale, ens veurem junts. Hasta el final. Segon triatló. Minimalista. Propera línea de meta. Y a disfrutar como un chique. Con siempre. Venga, venga, un aplauso. Un aplauso. Venga, Anim. Va, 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 va. Local, vienen de Ardella, bien aplausos. Bueno, espectacular. Ja hem acabat. Los 25 menos 8. Toma, toma i toma. Somni complit i una més que no ens contaran. L'any que ve ens vegem tots en l'edició número 29 del Triatló d'Antella.